Bueno, què? M'estàveu esperant o què? Escolta, bueno, rec, doncs anem directament a l'eclipsi de Sol cap a Sagitari, no? I a més venim d'un altre eclipsi de Lluna a Bessons, és a dir, és una cosa com antagònica que s'ajunta aquí. I estàvem una mica doncs, la setmana passada que l'hem passat una mica allò entre guerres, no? No, i hem passat una mica de les noves visions, les noves perspectives, i bueno, doncs ja toca com aplicar-ho a filosofies pròpies, Una mica, doncs, allò, doncs, moment de parlar, deixar-vos de paranoies personals i entendre-vos els uns amb els altres, que ara abans de Nadal, doncs, bueno, ja és el que necessiteu, no? Bueno, bé, en fi, avui a veure si els faig tots, perquè els he fet ben curtets, a veure si arribo a temps de fer-los tots. Va, començo, Àries. Escolta, la teva intuïció és la teva arma aquesta setmana. Taure, bona oportunitat de guanyar pasta bona amb un soci o una parella. A veure què passa. Bessons, ja t'ho porto dient, però escolta, obre't de noves identitats una mica definides per un company, per un soci o per una parella. Cranc, apunta-t'ho tot. Deixa tot constància per escrit perquè pot ser que et putegin d'aquí un temps. Lleó, pren-te temps per avaluar què vols a llarg termini amb la vida, No et fotis amb merders per la teva impulsivitat. Verge, bueno, és un momentazo per aconseguir aliança i compte que pots trobar historietes d'amor en llocs on no els buscaves, Ojo. Balança, bueno, ja, en fi, ja no et pots comprar un jersei nou si en tens 40 a l'armari, igual deixen anar un, llençant o no posen la romana i compra-te'n un de nou, és el que t'ho vull dir, no? Escorpí, si algú et silencia, doncs, a por ell, no? Bueno, intenta deixar una mica les coses clares sobre qui ets. Sagitari, entre aquests eclipsis allò pots sentir un impuls cap a coses noves, Però, bueno, tria una mica el gra de la palla. Capricorn, bueno, res, aviat sortiran Saturn i Júpiter del teu signe, així que s'afluixa una mica la intensitat, però, bueno, acaba de disfrutar-la. I res, Aquari, escolta, va, que ja acabo. El teu aspecte social està on fire, Tot i vés en compte amb això de barrejar negocis, amistats, perquè et pots cremar, Vés en compte. I peixos, bueno, sembla que estàs aprenent tu també una mica això de que el teu passat, se n'està anant una mica, Gairebé sembla una inèrcia. Tu segueix endavant cap a la teva nova narrativa, que valdrà la pena, però sobretot, vés en compte no repetir errors del passat la setmana que ve, Vinga, doncs res, una abraçadeta i bones festes.